aficionat al ball. Vaig començar per obligar-me a sortir. Mai he tingut facilitat pel ritme, però ara m'he aficionat al ball. És un món que tu veus a la tele i dius aquests què fan, però hi ha tota una tècnica que s'adquireix amb anys d'esforç i disciplina, d'entesa amb el company, per lliurar-te a la música deixant la ment en blanc. El primer dia, esclar, vam fer parelles i érem senars. El professor va dir no se preocupe, alguien se apuntarà. I al cap d'un mes va entrar una noia maca que està sola com jo, que mira de refer-se d'un sotrac inesperat que li ha deixat seqüeles, que intenta maquillar a cada pas que fa de tango mambo i cha-cha-cha. Diumenge debutem, al pavelló muntem un acte senzill. Ahir a la nit no les tenia totes, em va costar dormir. Però avui m'he vist capaç de fer-ho. Hem fet l'últim assaig i ens ha quedat prou bé. Tothom ens ha felicitat dempeus allà aplaudint-nos. Companys i professor han coincidit a dir-nos que hem fet una evolució. I ella tornant enmig d'un llarg silenci m'ha dit que sent a punt per veure'ns algun dia, per fer un cine o berenar junts. Pot ser una altra manera tenir al costat algú. Jo que ara prioritzo fer coses per no pensar en tu. M'he aficionat al ball, m'he aficionat al ball, m'he aficionat al